7, 6, 4, 3. Molt bon dia des de l'Escola Les Fonts d'Argentona. Som els alumnes de 6è i engeguem aquesta retransmissió per narrar-vos els nostres millors moments aquí. Si hem de començar per algun lloc, que sigui pel principi, quan érem... Ai, aquelles criaturetes de P3. Quines personetes més adorables que érem, I ho seguim sent. Les fonts ens ha cuidat per dins i per fora. Amb les psicos sempre hem estat en forma. Ho voleu veure? Dins vídeo! I també hem mogut l'esquelet ballant. Aquí vam ballar totes les danses tradicionals possibles, el virolet, la bolangera, el ball francès... Fins i tot vam sortir a ballar el coti per coti. En tenim proves. La castanyera i en Marrameu, cullen castanyes, la castanyera i en Marrameu, cullen castanyes per tot arreu. Té un colom que amb la cua escombra el fort, la bolangera té un colom que amb la cua escombra el fort. Staffanada till the morning come. Daylight come and me want go. Mr. Taliban, Talini banana. Daylight come and me want go. Dèiem que hem cuidat el cap, el cos i l'ànima també. La música ens ha fet viure moments superxulos. Projectes com el Quatre Cordes, que no s'obliden. I el concert dels concerts va arribar a 5è, amb la Cantània. No ho recordeu? Pell de gallina! Si és que aquí a les Fonts som de celebrar-ho tot. Ens va la marxa i sabem fer el pallasso. De quina manera? Si ens donem una disfressa, la liem molt parda. Patiu amb mi! Que comenci la festa! I per Nadal, cada any pugem a l'escenari. Hem recitat poemes i cantat cançons per desitjar-li bones festes a totes les famílies. Ja us ho hem dit, oi, que som unes actrius i actors de primera i que els nostres pares i mares també ho són? Recordem que la vam liar tots plegats al túnel del terror. Uau!
l'escola havent après una pila de coses. Llegir, escriure, dibuixar i pintar, Cantar i tocar instruments. càlcul matemàtic, Treballs de recerca. muntar un negoci. Robòtica i ceràmica. Millor veiem-ho. En aquests gairebé 10 anys ens ho hem passat molt bé. I quan ens ho hem passat super bé? A les excursions i a les colònies, és clar. Doncs fins aquí aquest superreportatge. Esperem que us hagi agradat, perquè ens l'hem currat molt.